El col·lectiu Fem Vallès defensa el projecte d'àrea Vallès al Parlament. Es tracta d'una nova unitat administrativa que fusionaria els Consells Comarcals de les dues comarques i altres organismes, com els Consorcis de Turisme i de Gestió de Residus. Terrassa va registrar l'any passat un saldo migratori positiu de 213 persones. Aquesta dada fa referència als moviments dins de Catalunya i suposa que, malgrat el que els ciutadans que van decidir marxar a viure fora van ser més els que van venir a la ciutat l'any passat, d'aquesta manera Terrassa se situa entre els municipis amb els saldos positius més elevats. Així es desprèn de les dades facilitades per l'IDESCAT. L'arxiu comarcal penja a internet els processos judicials a Terrassa d'entre 1.600 i 1.819. Són manuscrits majoritàriament escrits en català que relaten com va transcorre el judici i amb la narració dels testimonis. I a la primera pàgina, la sentència il·lustrada, perquè saber llegir no era habitual. Bona tarda. La creació d'un Consell General del Vallès ha arribat al Parlament de Catalunya. El secretari general de la patronal SECOT, David Garrofé, i l'arquitecte Manuel Larrosa han comparegut davant la Comissió de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. El col·lectiu Fem Vallès ha defensat aquest dimarts el projecte d'àrea Vallès al Parlament. El secretari general de la SECOT, David Garrofé, i l'arquitecte Manuel Larrosa han comparegut davant la Comissió de Governació, Administracions Públiques i Habitatge per proposar la creació d'un Consell General del Vallès. Es tracta d'una nova unitat administrativa que fusionaria els Consells Comarcals a les dues comarques i altres organismes, com els Consorcis de Turisme i de Gestió de Residus. El nou ens, entre la comarca i la vegueria, a l'estil de l'àrea metropolitana de Barcelona, tindria competències en matèria fiscal, de transport interurbà, medi ambient, formació professional o de polígons industrials. Els representants de Fem Vallès han demanat als membres de la comissió que proposin la incorporació del Consell General del Vallès a la llei de règim local. Demanem que en la futura llei de governs locals es tingui en compte aquest fet. És a dir, si la futura llei de governs locals no ens deixa constituir com a àrea de Vallès, anem malament. O si consagra que, diguem-ne, el Consell Comarcal del Vallès Occidental es partirà pel mig i el del Baix Llobregat quedarà esmiculat amb una punta, home, no anem bé. És a dir, que algú la futura llei de governs locals o té en compte una miqueta el mapa del país i el que s'ha madurat amb respecte diguem, al plano de tot plegat, o quedarem coixos. Amb 1,3 milions d'habitants, el Vallès Oriental i l'Occidental generen juntes una quarta part del valor afegit brut de Catalunya i són la tercera economia industrial de l'estat espanyol. Fem Vallès és una plataforma ciutadana que aplega les patronals de Sabadell, Terrassa i Granollers i diverses entitats empresarials, sindicals i col·legis professionals. Canviem de tema. Els edificis de la Universitat Politécnica de Catalunya a Terrassa ja tenen el seu propi certificat d'eficiència energètica. La certificació s'obté a partir de les dades objectives de l'edifici extretes del projecte de construcció. Els 11 edificis de l'UPC a Terrassa ja tenen el seu propi certificat d'eficiència energètica. És una de les missions del Pla d'Energia 2020 i s'està duent a terme amb professors, investigadors i 13 alumnes de la universitat a través dels seus treballs de final de grau. La certificació s'obté a partir de les dades objectives de l'edifici extretes del projecte de construcció. L'edifici Gaia, que acull el Centre de Transferència de Tecnologia, és el més ben qualificat, l'únic amb qualificació B, tant en consum energètic com en emissions de diòxid de carboni. A l'entrada ja hi té penjat l'etiqueta on a més de la qualificació energètica quantificada amb xifres, s'hi mostra un gràfic amb el consum energètic dels últims sis anys i les línies estratègiques per seguir millorant en eficiència. La resta d'edificis de l'OPC a Terrassa tenen majoritàriament l'etiqueta D i en alguns casos la C o la E. La certificació el que fa és analitzar tots els elements de l'edifici, des dels tancaments fins als sistemes de producció de calor i fred, i eh, comparar-los amb un edifici eh, de referència excel·lent. Llavors, en funció de la distància que tu tens respecte a aquesta excel·lència, et dona una lletra o una altra. No? Pels estudiants ha estat un projecte, un... jo crec que ha estat una experiència molt bona, perquè han vist, realment això s'està fent al... A en el món real, s'està fent, ja tots els edificis s'han de certificar i per tant crec que ha estat una visió o una experiència molt positiva per ells de caire professionalitzador. de fet, molts estudiants van ser ells mateixos els que van voler participar o, o es van oferir ells a fer la certificació. Aquests certificats d'eficiència energètica tenen validesa fins al 2026. Un cop analitzats els edificis de Terrassa, l'UPC ja ha començat a treballar amb altres campus de la Universitat Politècnica. La Generalitat té activat avui el Pla de Protecció Civil de Catalunya, el Procicat, com a conseqüència del fort vent que bufa en alguns punts del territori amb ratxes que s'han acostat als 80 km per hora. En aquest sentit, a Sant Cugat del Vallès, un arbre ha caigut a la plaça del doctor Galtés a causa del, fent, del vent. Els bombers i la brigada de Parcs i Jardins treballen ara mateix per retirar l'arbre de la via. Segons fonts municipals, no hi ha hagut ferits. Un altre arbre tombat pel vent al carrer de Puig i Cadafalc també ha estat retirat pels serveis municipals. Terrassa va registrar un saldo migratori positiu de 213 persones l'any passat, una de les dades més elevades segons l'Institut d'Estadística de Catalunya. Els moviments migratoris dins de Catalunya es van estabilitzar després de quatre anys de descensos. Terrassa va registrar el 2015 un saldo migratori positiu de 213 persones. Aquesta dada fa referència als moviments dins de Catalunya i suposa que, malgrat els ciutadans que van decidir marxar a viure fora, van ser més els que van venir a la ciutat l'any passat. D'aquesta manera, Terrassa se situa entre els municipis amb els saldos positius més elevats. Així es desprèn de les dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Pel que fa al conjunt del territori, l'IDESCAT destaca que els moviments migratoris dins de Catalunya es van estabilitzar el 2015 amb 244.339 canvis de residència entre municipis, xifra que representa una estabilització en relació al 2014 després de quatre anys de descensos. D'aquests, el 56,7% van ser intercomarcals i van donar un saldo positiu a 17 comarques. El Vallès Occidental, el Maresme i el Baix Llobregat van registrar els majors augments, mentre que el barcelonès té el saldo negatiu més elevat. D'altra banda, els moviments amb la resta d'Espanya són positius per segon any consecutiu, amb un increment interanual del 49,5%. S'han registrat 54.754 immigracions amb destinació a Catalunya i 49.651 emigracions cap a la resta d'Espanya, amb el resultat d'un saldo de 5.103 persones. Aquesta xifra és positiva en 22 comarques catalanes. I pel que fa a l'estranger, s'han registrat 113.990 immigracions, un increment del 14,5% respecte a un any enrere. Aquest augment s'ha reflectit a gairebé totes les comarques. En canvi, les emigracions externes han disminuït el conjunt de Catalunya. I seguim parlant de xifres. L'any passat es van registrar 2.999 casaments a la comarca. Són 272 menys que el 2014. Més enllà del nombre, destaca que les unions civils ja són el 85% del total i que l'edat mitjana per contraure el primer matrimoni supera els 34 anys per als homes i els 32 per a les dones. L'any 2015 hi va haver 2.999 matrimonis al Vallès Occidental, 272 menys que l'any anterior. Del conjunt, el 85% correspon a unions civils. Són dades provisionals fetes públiques per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Pel que fa al conjunt de Catalunya, els enllaços van ser 26.873, Xifra similar al 2014, amb una disminució de només el 0,3%. En el 77% dels casos, totes dues persones eren espanyoles. El 19% dels matrimonis van ser mixtos i gairebé el 4% de nacionalitat estrangera. Els enllaços exclusivament civils van augmentar gairebé el 3% i ja representen 85 de cada 100%. En canvi, els celebrats segons els ritus catòlic i altres religions van disminuir un 12% en conjunt. Segons l'IDESCAT, l'edat mitjana al primer matrimoni s'ha endarrerit 3 anys des del 2015 i se situa en 34,7 per als homes i en 32,7 per a les dones a l'any 2015. Del total de matrimonis registrats a Catalunya, el 97% correspon a parelles de diferent sexe. La resta, el 3%, són unions entre persones del mateix sexe. En aquest darrer cas es constata un important augment tant entre els homes, del 94%, com entre les dones, del 37%, respecte a l'any 2014. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Sàmper, ha donat aquest matí la benvinguda institucional a les persones participants en el seminari formatiu Com detectar, fer créixer i potenciar l'economia social als municipis. Aquest seminari forma part del programa Terrassa Cooperativa i està adreçat al personal tècnic municipal. L'activitat s'ha fet a la sala d'actes del quadrant punt zero del carrer dels Talers al Vapor Gran. En aquest programa col·labora el Consell Comarcal del Vallès Occidental a través de la xarxa d'innovació social. Les xerrades i tallers de Terrassa Cooperativa se celebren des del 7 fins al 18 d'aquest mes de novembre. L'activista Pol Galofre ha parlat de cultures i polítiques trans aquest dimarts als Amics de les Arts. Ho ha fet amb motiu de la presentació del llibre que ha fet amb Miquel Macé, Políticas Trans, una antología de textos desde los estudios trans norteamericanos. El llibre és una recopilació que vol divulgar els diversos discursos existents sobre polítiques transsexuals, transgènere i travestis. L'objectiu és contribuir al debat social que hi ha al voltant d'aquest tema. Són diversos textos, la majoria d'activistes, investigadors i persones trans en l'àmbit dels Estats Units, la majoria dels anys 90, però d'absoluta vigència en el context actual i que es publiquen per primera vegada en castellà. Paul Galofre creu que els arguments recollits en aquesta edició aportaran nous elements per ampliar la visió que es té d'aquest tema. Cada presentació d'un personatge. Atenció, conductors. Fins al eh, dia 23 de novembre hi ha talls de trànsit a l'Avinguda del Vallès per treballs de millora i adequació de l'asfalt. Els treballs afecten el vial oest de l'Avinguda i suposen el tall parcial o complet de la mateixa. La zona d'actuació va des del pont d'Almeria del fins al pont de Navarra. L'Ajuntament de Terrassa, a través de l'àrea de territori i sostenibilitat, inicia aquest dijous treballs de millora i adequació del ferm de l'Avinguda del Vallès. Aquesta actuació suposarà el tall del trànsit al tram de la via afectada. L'objectiu és sanejar i resfaltar les parts malmeses per tal de recuperar la uniformitat del paviment. Els treballs es localitzen al via a l'oest de la Riera, entre el pont Maria i el pont de Navarra. Des del 10 fins al 23 de novembre hi haurà restriccions de trànsit i han estat planificades per minimitzar les molèsties a la ciutadania. A la major part de l'actuació, les restriccions seran parcials, fet que garantirà el pas de vehicles almenys per un carril. Tot i això, en tres punts, la intervenció implicarà tota l'amplada de la via, de manera que tallarà totalment el trànsit. Aquest és el cas del pont del Passeig 22 de Juliol. Entre els ponts de Canterbury-Salamanca i els carrers de Saturni i Giloca s'establiren itineraris alternatius mentre duri el tall. En tot cas, es recomana evitar tant com sigui possible circular pel via l'Oest de l'Avinguda del Vallès i utilitzar el via l'Est o altres rutes alternatives. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre patins femení. A la divisió d'honor, a l'hoquei lliga, l'esfèric de Terrassa perd a casa el que guanya fora. Quatre jornades disputades, els dos partits de fora de casa els ha guanyat i els dos de casa els ha perdut. Al darrer, aquest cap de setmana passat, davant el líder, Al Gijón, un 6 De fet, el conjunt asturià, les seves jugadores formen la columna vertebral de la selecció espanyola. El Covesa esfèric no va tenir cap opció en la visita de l'Hostel Corjijón al pavelló de la Maurina. Les asturianes, per plantilla, són una de les esperants del títol de Lliga i, per descomptat, favorites en aquest partit. La temporada passada van eliminar l'esfèric als quarts de final de la Copa de la Reina en un maig molt igualat. Aquest cop, però, les noies d'Octavi Font es van veure superades en tot moment i sense poder disputar el partit. El Gijón es va avançar quan només passava mig minut de l'inici amb un penal transformat per la igualadina Maria Díez. De fet, quatre dels sis gols de les Asturianes van ser catalans, un hat-trick de Díez i un altre de l'Osonenca, Ana Casarramona. Un parcial de 0 a 3 en els primers 10 minuts deixava el partit molt difícil a l'esfèric. Només la italiana Elena Tamiozzo va poder marcar per les agarenques. A la segona part, les coses no van canviar i el Gijón va marcar 3 gols més per arribar a l'1-6 final. Eh, està clar que igualment avui l'empresa era molt, molt, molt difícil, però el que sí que no ens podem permetre és deixar de competir. I crec que en alguns moments l'equip no ha estat tot l'oposat lo que tenia que estar i això ho pagues molt car amb un, amb un rival com aquest. No pots acabar la primera part amb quatre gols en contra i, i només havent fet dos faltes. L'esfèric és a la meitat de la taula de l'Hockey Lliga. Dissabte visitarà la pista del Sant Cucat. Era futbol primera catalana quan es perdona, doncs malament va, perquè el Sant Cristòbal que podia haver guanyat còmodament el seu partit a casa, davant el Sant Ildefons, al final va acabar empatant a un gol. Amb aquest resultat, el Sant Cristòbal és segon a la classificació del seu grup a un punt del líder. El Sant Cristóbal va oferir dues cares en el partit que l'enfrontava contra la Unió Esportiva Sant Nil de Fons i que va acabar empatant a un. Un empat que no hauria de satisfar els parroquials vistes al munt d'oportunitats perdudes a la primera meitat. Els primers 45 minuts van ser d'absolut domini local. No només això, sinó que les arribades a la porteria rival eren contínues i clares. La falta de punteria començava a impacientar el públic fins que al minut 34 el japonès Ao, molt atent, aprofitava el rebuig del porter per rematar a gol. Hassan va tenir l'opció en l'última jugada de la primera meitat per fer el 2-0, però el seu xut va sortir fora llapant el pal. A la segona part, el Sant Cristòbal no va trobar el joc que havia desplegat i el Sant Ildefons, mica en mica, veia més a prop la porteria defensada per Adri. Al minut 64, els visitants aconsegueixen l'1 1 amb una jugada de Víctor que culmina Bilbao. A partir d'aquí, l'equip d'Oliver Vallabriga ho va intentar, però amb poc encert. Tot i l'empat, el Sant Cristòbal segueix a la part alta de la classificació. És segon a un punt del Balaguer, a qui visitarà dissabte que ve. Èxit de participació amb 70 jugadors en el torneig de tenis adaptat. L'esdeveniment celebrat a les instal·lacions de les Pedritxes compta amb dues proves, partits i destreses. Han pres part membres d'entitats com ara Prodis, Fopar, l'Escola Crespinell i Atendis. Aquest diumenge s'ha celebrat la desena edició del torneig de tenis adaptat a les instal·lacions de les Pedritxes. L'esdeveniment, que ha comptat amb la participació de 70 jugadors, estava dirigit per a persones amb discapacitat psíquica. El torneig està organitzat des de les primeres edicions per a entitats i centres d'atenció especial com Prodis, Fupar, l'Escola Craspinell i Atendis. La jornada també ha comptat amb la col·laboració de la Federació Catalana de Tenis, l'Ajuntament de Matadapera, la Botiga d'Esports Benito Esports i esportistes d'altres centres. El torneig es va dividir en dues proves, la de partits, en la que competien els jugadors amb més experiència, i la de destreses, en què els jugadors havien d'exhibir les seves habilitats amb la volea, al revés o al servei entre d'altres. En aquesta edició s'ha recuperat el dinar de Germanó, ja que feia anys que no celebrava per la crisi econòmica. Hem volgut recuperar aquell dinar que teníem els primers anys i la Federació Catalana ha respost molt positivament i, i ens han pogut uh, poder ajudar per poder tirar aquest dinar endavant. I sí, sí, serem prop de la setantena de, de coberts i, i re, i molt divertit, perquè entenem que és un final de festa amb el que tots estarem molt més tranquils i podrem gaudir-ne encara un pèl més. No? Al final de la jornada s'ha fet l'entregada de premis i s'espera tornar a celebrar una altra edició del torneig el proper any. Els sistemes de gestió de bona governança són objecte d'estudi en la jornada Esport Empresa de Sant Cugat Creix. La jornada ha servit per donar a conèixer les línies d'actuació i d'estudi que han de marcar el desenvolupament dels codis ètics interns en aquestes entitats. L'associació Sant Cuat Creix ha organitzat la segona jornada d'esport empresa per mostrar diferents sistemes de gestió de bona governança. Durant la jornada s'han donat a conèixer les línies d'actuació i d'estudi a l'hora de traçar el desenvolupament de codis ètics interns en aquestes entitats en un acte que ha tingut lloc a ESADE Creapolis. En aquest sentit, l'associació Sant Cuat Creix treballa en la creació d'un codi ètic de l'esport dins el Consorci Europeu Ethic for Sport, que regula la tasca de directius, entrenadors, jugadors i famílies i té punts en comú en l'elaboració i l'establiment de criteris a analitzar. Ja sorgeixen eh, moltes idees de com poder enfocar aquesta feina o com poder incidir al final en la formació d'esportistes, de, de com poder adaptar nostra, el nostre sistema de carta ètica amb, amb petites solucions doncs, que, ja, que ja hem, hem pogut veure aquí. Els ponents de la jornada han estat Laura Piqué per part de la farmacèutica Ferrer, Joana Barbany, tinent d'alcalde de promoció econòmica, innovació i govern obert de Sant Cuat del Vallès, Merche Ferrer, representant de CaixaBank, Cristina Manresa, cap de la regió policial metropolitana sud dels Mossos d'Esquadra i Albert Salaric, per part de Sant Cugat Creix. Assassinats, robatoris o bruixeria. Tota la crònica negra de Terrassa i Rodalies de 1600 a 1819 està en procés de digitalització. Estem parlant de més de 4.000 processos judicials que fins ara estaven en caixes i que ja es poden consultar també per internet. Al febrer de 1618, Antoni Teixidor, un jornaler de Terrassa, va ser assassinat. La seva esposa havia executat un pla perquè un home i una dona entressin a casa seva i el matessin. La sentència la forca per a tots tres. És un dels més de 4.000 processos judicials ocorregut a la ciutat i els entorns entre 1600 i 1819 que es poden consultar en qualsevol de les caixes d'aquest passadís de l'Arxiu Històric Comarcal. Ara també són a internet, amb una breu descripció del fet i, en molts casos, amb el document escanejat. Són manuscrits, majoritàriament escrits en català, que relaten com va transcorrer el judici i amb la narració dels testimonis. I a la primera pàgina, la sentència il·lustrada, perquè llegir no era habitual. Els documents corresponen al fons de la Vallia Reial, en l'època que l'alcalde tenia certes capacitats judicials per a alguns delictes que encara avui es continuen produint s'hi han d'afegir les desenes de casos de bruixeria i delictes comesos per bandolers. Són petits robatoris, eh, acusacions infundades, insults al carrer, eh, proferir blasfèmies contra Déu coses que el batlle podia administrar, perquè el batlle de la, de la vila tenia capacitat jurisdiccional sobre petites accions violentes. Quan ja passem a assassinats o a robatoris d'un muntant econòmic molt alt, aleshores intervenien o, o bé la Inquisició, o bé el Baguer de Barcelona, o l'administració més estatal. Un altre cas del maig de 1632. Dos bandolers, Francesc Piqué, més conegut com a Capeta, i Bernat Ferrer, en mig home, entren a robar a casa d'un pagès de Mata de Pere. Fan un forat a la taulada i roben carn i altres aliments que venen a un tender de terrassa. La sentència, tres anys a galeres per cadascun. D'aquests documents també sabem que el 1609 acercava un altre bandoler, en Perot Recaguinarda, per entrar a la casa d'un pagès, robar-hi or, plata i pel camí matar un home de rellinàs. Lògicament, el bandoler no es va presentar al judici. Properament es penjaran els processos judicials ocorreguts entre 1294 i 1600. A partir del 1819, amb la creació del sistema judicial actual, el Valle ja no té capacitat per jutjar cap tipus de delicte. Fins al 21 de novembre es pot visitar l'Ateneu Terrassenc l'exposició L'art de les anelles de cigar, vitoles. L'anilla és el círcul de paper que envolta cada cigar i serveix per diferenciar les diferents marques. La mostra pretén explicar que cada anilla és un trosset d'art, il·lustra una intenció, un desig de perdurar en el temps. Els pintors plasmen en elles les seves millors idees, que poden anar des d'un general militar de renom fins a un patriota insigne, amb una àmplia gamma de colors. Coincidint amb aquesta mostra, el pròxim divendres, i també a l'Ateneu Terrassenc, hi haurà la xerrada col·loqui amb el col·leccionista i fabricant d'anelles de cigars, Albert Montserrat, president de Cigar Rins. A... Sens dubte, apassionant el món de les vitoles. Continua el cicle d'activitats per donar a conèixer a la ciutadania la situació de les persones refugiades. La Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa ha programat fins a final d'aquest any tot un seguit d'accions amb aquest objectiu. Hi ha activitats per a tots els públics. Així, al Centre Cívic President Macià i a la Biblioteca del Districte II es pot visitar fins al 26 de novembre l'exposició L'Èxode Sirià, lluitant per la supervivència. Es tracta d'un recull de fotografies de l'Eix Oriol en una mostra organitzada per la Biblioteca Trinitat Vella José Barbero i el Centre Cívic Trinitats Vella de Barcelona. Amb imatges d'aquesta mostra acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda.